Divendres 26 d'agost. Memòria obligatòria. Santa Teresa de Jesús Jornet i Vars, Verge. Nasqué a Aitona, diòcesis de Lleida, l'any 1843. De pares profundament cristians, fundà la Congregació de les Germanetes dels Ancians Desemparats i en fou la superiora general fins a la mort. Va morir aquest dia de l'any 1897 a Llíria, València, després d'una vida de sacrificis heroics al servei dels ancians, deixant consolidada i molt difosa la congregació. Evangeli i Salms. Lectura primera. Prediquem un Messies crucificat, que és un escàndol per als homes, però en aquells que Déu ha cridat veuen en ell la saviesa de Déu. Lectura de la primera carta de Sant Pau als cristians de Corins. Germans, Crist no m'ha enviat a batejar, sinó a anunciar l'Evangeli i a fer-ho sense recórrer a un llenguatge de savis, perquè la creu de Crist no perdi el seu valor. Els qui van a la perdició tenen la doctrina de la creu per un absurd, però uns altres cridats a la salvació i veiem el poder de Déu. L'Escriptura diu: desacreditaré la saviesa dels savis, eclipsaré la intel·ligència dels intel·ligents. On són els savis? On són els lletrats? On són els que discuteixen qüestions d'aquest món? L'obra de Déu ha deixat en ridícul la saviesa del món, ja que el món, immergit tot ell dins la saviesa de Déu, no havia arribat per la saviesa a reconèixer Déu. Déu ha volgut salvar els creients per la predicació d'aquesta mena d'absurd, perquè els jueus demanen signes prodigiosos i els grecs volen saviesa, però nosaltres prediquem un Messies crucificat, que és un escàndol per als jueus i per als altres un absurd. Però aquells que Déu ha cridat, tant jueus com grecs, veuen en ell el poder i la saviesa de Déu, perquè amb l'absurd de l'obra de Déu hi ha una saviesa superior a la dels homes, i en la debilitat de l'obra de Déu hi ha un poder superior al dels homes. Salm responsorial. Senyor, la terra és plena del vostre amor. Justos aclameu el Senyor. Fareu veu de lluar-lo, homes rectes. Celebreu el Senyor amb la lira. Acompanyeu amb l'arpa els vostres cants. Senyor, la terra és plena del vostre amor. La paraula del Senyor és sincera, es manté fidel en tot el que fa. Estima el dret i la justícia, la terra és plena del seu amor. Senyor, la terra és plena del vostre amor. El Senyor desfà els plans de les nacions, tira a terra els propòsits dels pobles, però els plans del Senyor persisteixen, manté sempre el propòsit del seu cor. Senyor, la terra és plena del vostre amor. Evangeli. Aleluia, aleluia, aleluia. Estigueu alerta pregant en tota ocasió, perquè us pugueu mantenir drets davant el Fill de l'home. Aleluia, aleluia, aleluia. L'espòs és aquí. Sortiu a rebre'l. Lectura de l'Evangeli segons Mateu. En aquell temps Jesús digué als seus deixebles aquesta paràbola: passarem el regne del cel com amb 10 noies que sortiren amb antorxes a rebre l'espòs. N'hi havia 5 de prudents i les altres 5 eren desassenyades. Les desassenyades no s'emportaren oli per a les torxes, però cadascuna de les prudents en proveí d'una ampolla. Com el nuvi trigava, els digué: són, i totes s'adormiren. Ja era mitjanit quan se sentí cridar: l'espòs és aquí, sortiu a rebre'l. Aquelles noies es despertaren i començaren totes a preparar les torxes. Les que no tenien oli digueren a les altres: doneu-nos oli del vostre, que les nostres torxes no s'encenen. Però les prudents els respongueren: potser no n'hi hauria prou per a totes, val més que aneu a comprar-ne. Mentre hi eren, arriba el nuvi, i les que estaven a punt entraren amb ell a la festa, i la porta quedà tancada. Finalment arribaren també les altres, i deien des de fora: Senyor, Senyor, obriu-nos. Però ell els respongué: us dic amb tota veritat
que no us conec. Vetlleu, doncs, perquè no sabeu ni el dia ni l'hora. Comentari. La paràbola recorda la cerimònia que precedeix la festa de cansament. El nuvi va buscar la núvia, acompanyada per amigues amb llums, per portar-la a casa seva, lloc de la festa. L'arribada de l'espòs suggereix la vinguda del Crist, que durant el regne a plenitud. Les noies que esperen són la comunitat cristiana, on hi ha una mica de tot. El problema no és que s'hagin adormit, sinó el no haver previst que l'oli havia de durar tota la nit i queda excloses de la festa. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Bona jornada.